celebrava la tarda gràcies a la nova victòria aconseguida en una negociació amb una entitat bancària per aconseguir l'adhesió en pagament per a una família. Després de 8 hores d'ocupació de l'oficina de Bankia del costat de Creu de Manresa i de diferents ofertes i contraofertes, al final de la tarda s'arribava a un acord. Bankia assumia l'adhesió en pagament de 170.000 euros del pis en què havien viscut a la Vall del Vallès, a quina hipoteca no podien pagar, ni la Paqui ni la seva filla, que no d'aquí a nada, ni la mare de la Paqui. El Jesús, que com ella, no té cap més ingrés que una pensió curta. S'acabaven 5 anys de lluita amb el banc, fins i tot a nivell judicial. La crisi els havia obligat a marxar d'aquell pis en no poder pagar la hipoteca i des de fa més de 3 anys viuen de lloguer a Manresa. Eren prop de 6:45 de la tarda i l'oficina havia estat ocupada des d'abans de les 11 del matí, curiosament oberta al públic en les estones d'horari comercial, mentre els efectius de la PAC n'ocupaven pacíficament l'entrada. Per cert que la plataforma vivia ahir hores agredolces. A l'alegria per la victòria al banc s'hi contraposava la tristesa per la mort de malaltia d'una de les seves membres, per a qui l'entitat també ajudarà a aconseguir un funeral digne.